Bé, bona tarda a tothom. Enlluar-lo molt, aquest focus. No? Estic molt ben acompanyada avui per en Pep Coll, lesionat. Ahir va caure en bicicleta a Barcelona. No, fa una bicicleta em va fer caure. Em va fer caure, practica esports de risc. I en Miquel de Palol, a la meva dreta. Jo els presento breument i de seguida ja donaré peu aviam si parlem una mica del tema de la conversa d'avui, però abans voldria fer un... Se sent bé? És que tinc... jo reverbero, eh? Me sento... Voldria fer una petita confessió, és que quan me van proposar de conduir aquesta conversa, també els he explicat amb ells, no estic dient res que ells no sàpiguen. La primera sensació que vaig tenir és que com ho faria per relligar dos autors tan diferents, o aparentment tan diferents. No? En Pep Coll representaria, esquematitzant-ho molt, un escriptor del món rural, d'un món tancat, gairebé aïllat, que viu amb una certa solitud, després ell ja ho contradirà si un cas, que fa unes novel·les molt centrades en l'entorn en el qual viu, un món molt particular, un món de ruïnes que ell reconstrueix. I en Miquel de Palol seria el seu revers, un escriptor cosmopolita, amb una gran energia intel·lectual, molt interessat en la fabulació, en la simbologia, en els referents cultes, en el món urbà, modern, fins i tot gairebé futurible. Pensava com els alligo, aquests dos homes, com ho faig venir bé. I vaig pensar, ja està, en Pep Coll representa el bé i en Miquel de Palol representa el mal. Però això té el petit inconvenient que jo hauria de representar l'Esperit Sant i no me veig amb el paper. Per tant, farem veure que tots som bons. O tots dolents, no? Posats a fer. Bé, al final, fent fora la broma, jo hi he vist més d'un element en comú entre en Miquel de Palol i en Pep Coll, i em sembla que és aquí on podríem trobar la primera via d'accés a la xerrada d'avui. Agafant com a pretext les dues últimes novel·les que han publicat, en el cas de totes dues són molt recents, la d'en Miquel de Palol és aquest què, Memòria, perdó, ja anava a citar Bertran, És un homenatge a Bertran. És un homenatge a Bertran. Què, estampes d'un dependent filòsof, que remet al jo, Memòries d'un metge filòsof d'en Bertran. I, clar, el més recent d'en Pep Coll és aquest, que ha sortit fa 15 dies, si fa no fa, que és una biografia novel·lada o una novel·la sobre la vida del filòsof Heràclit. Però, clar, jo m'havia preparat ja la conversa amb l'anterior, que era aquest. Que és el dos, aquest el coneixeu per força, el Dos taüts negres i dos de blancs, que és una novel·la que recrea un crim que hi va haver al Pirineu, a prop d'allà on viu ell, de fet, a Pessonada, a Carreu, un crim que hi va haver l'any 43 i que havia estat com una mena de llegenda per la gent d'aquella zona i concret per en Pep. Què tenen en comú? Ja us dic, simplificant una mica les dues obres. En tots dos casos hi ha una presència molt marcada de la violència, em fa l'efecte. En el cas d'en Pep Coll, de la novel·la de Pep Coll, d'una manera molt òbvia, perquè recrea la història d'un crim verídic, i en el cas d'en Miquel de Palol, a través d'un personatge de ficció, un narrador molt verbós, molt delirant, molt malhumorat, que planeja totes les maneres possibles d'assassinar el seu veí.
no necessàriament les acaba consumant. De fet, si en consumés una ja n'hi hauria prou. Però és a dir, és tota aquesta planificació, però pel mig, òbviament, hi ha tota una recreació verbal d'una violència que és molt contemporània, no? d'un personatge que renega, que està enfadat amb el món, amb ell mateix, amb el veí, per descomptat, amb el pensament, amb la societat. Tot el pensament és negatiu, és un pensament violent. És aquesta violència quotidiana, de baix to, privada, però que és constant i permanent, jo diria que cada vegada més. No? És a dir, entre aquests dos models, si voleu, de violència, quin és el que reflecteix, en certa manera, més el nostre present? Aquesta violència que té a veure amb fets del passat que perviuen en el present, perquè el crim de la novel·la de Pep Coll és un crim que es remunta a la postguerra i que té arrels en les rivalitats larvades de la Guerra Civil, i la violència aparentment sense motiu, totalment gratuïta, de l'home modern, l'home quotidià, l'home corrent, vulgar, sense atributs, que pinta en Miquel de Palol. Jo, per qüestió cronològica, si us sembla bé, donaria peu a en Pep. Sí. Si en el moment que tu planteges aquesta novel·la del dos taüts negres, dos de blancs, hi ha aquesta idea, abans en parlàvem fa un moment, no tant de recrear la història d'un crim, que es podia quedar amb la simple morbositat, sinó si també hi havia la pretensió d'explicar alguna cosa del món present, no? A través d'aquella història. Sí, és que si no hagués sigut així no l'hauria escrit. A escriure costa molt esforç i molta dedicació, i per tant em sembla que has d'explicar alguna cosa que tingui alguna cosa a veure amb el món actual. Per tant, jo en principi aquesta era una història de terror que havia sentit des de petit, que ja arriba un moment que ja no sabia si era ficció com les cabretes i el llop, que després ho vas descobrint, però aquesta història continuava, diríem, viva. No m'havia plantejat mai de fer-ne una novel·la, vull dir, ja abans havia escrit bastant, fins que vaig escriure aquesta, perquè ho veia així de lluny, com una història sòrdida de sang i fetge, d'uns pagesos que es maten, i per tant que em semblava que no tenia gran cosa a veure amb el món d'avui. És a dir, què li expliques avui, doncs, diríem, al públic lector. No? Però a mesura que va arribar un moment que em va interessar, sobretot amb una relectura després del Truman Capote, de Sang Freda, perquè sobretot al veure les coincidències, és a dir, una família, pares i fills assassinats, un lloc rural, apartat, dos assassins, i llavors dic, bé, llavors em va interessar documentar-me, i llavors va ser quan em van començar a sortir personatges relacionats tan vius, això que dius de, en fi, aquesta paraula encarnar, no? És que aquell ja era carn, allò. El que passa que tu era carn morta, diríem. Llavors els has d'insuflar sang. Clar, llavors els falsegis també. Per això jo llavors el procés de documentació, hi havia gent que em deia, et va costar molt informar-te, documentar-te, perquè clar, allò va ser molt complex, doncs no em va costar gaire. És a dir, aviat vaig tenir quatre testimonis, això feia 70 anys que havia passat, perquè tots els altres repetien el mateix, tot el que recordaven que algú els hi havia explicat. I com que havia desaparegut, que els havien fet Consell de Guerra i havia desaparegut el Consell de Guerra, hi havia quatre papers que es guardaven en un altre lloc, i per tant aviat ho vaig tenir tot. Però clar, si tu vols insuflar sang, si vols fer una novel·la, el que t'has de documentar o intentar esbrinar és com era aquella persona. És a dir, tu l'havies conegut, a veure, com ara l'assassina, no? Com era? Llavors, doncs, molta gent em deia que convidava molt a la gent. És a dir, passaves per allà, per la seva masia, et feia entrar, era molt afable, i si tu entraves i bevies, perquè havien estat en una masia que era vora un camí, no?
ah, tal, passes per aquí, puja, que faràs un trago, això que es diu també, no? Clar, llavors t'imagines aquesta dona, l'infern que portava dins, i com sabia que l'altre ho sabia, i com, en certa manera, ho volia compensar, diríem, amb aquesta afabilitat. Llavors, clar, de la gent d'un per un anaves a veure com podia ser aquesta persona, més que el que va fer, que ja m'ho han explicat i ningú explicava res de nou. I em sembla que la biografia novel·lada o diríem, les novel·les que diem ambientades en fets reals, això és important, perquè de fet tu el que vols és donar vida a aquella persona, amb aquell... Bé, això és una mica per començar. Sí. Però bé, és interessant pel que dius, perquè has parlat en concret de l'assassina, és a dir, com t'identifiques amb el més dolent de la pel·lícula. I justament aquests dies n'hem tingut un exemple invers. És a dir, tot el país ha fet pinya contra una senyora que ha matat un nen. És a dir, no intento ser escabrosa, però és un fet real. És a dir, imagineu-vos que han passat 70 anys i algú s'interessa al lloc de la mare, que és la que ara tenim santificada, s'interessa per aquesta senyora que ha matat un nen perquè es van discutir, segons diu ella. Doncs és el que ha fet ella, és aquest salt. Per tant, no tracta un tema tan llunyà. Aquesta identificació a la teva novel·la, Miquel, jo diria que és totalment plena. No? Tu agafes un personatge o un ens, no? I li aboques tots els atributs d'un personatge... si m'ho permets, una mica desagradable, no? Incòmode, si més no. Una mica no, completament. Era per... No. Aquest és el meu vídeo, almenys, fer-lo. Aquest és l'exercici d'encarnació, no? Com deia... Sí, sí. Encarnació total en el teu cas. Ah, clar, perquè abans ho dèiem, fent una certa broma, també, de dir, ostres, quantes vegades has hagut de respondre a la pregunta, perquè en Miquel és expert a crear aquest tipus de personatges, incòmodes. M'hi trobo bé, sí. En canvi, parles amb ell i sembla normal, Ho sembla, ho sembla. És veritat. Els dimonis els traus per aquí. Exacte. Llavors, ell sí que fa tot un exercici d'allò de drama grec, d'allò d'emmascarar-se, no? D'assimilar-se a la seva màscara i crear aquest... Però ell moltes vegades ha hagut de respondre a la pregunta què hi ha de tu en els teus personatges, no? O concretament en aquests narradors que ell crea. No? Per tant, ho faré. Què hi ha de tu en aquest personatge del... A veure, jo abans voldria fer una petita precisió o matisació sobre la teva presentació inicial. És a dir, jo crec que en aquests moments les diferències entre el món rural i el món urbà, o el món local i el món cosmopolita, estan tremendament, si no desfetes, com a mínim tan relativitzades, que si vivim uns temps, això ho sabem tots, en què la informació... No sé si el coneixement, perquè una cosa és la informació i una altra cosa és el coneixement, flueix i corre d'una manera que no sé fins a quin punt es pot ja situar determinats autors o determinades poètiques, o digui com vulguis, en mons físics específics. O sigui, avui en dia doncs, hi ha gent que viu en mons aparentment rurals que fan drames urbans i una mica també al revés, no? Aleshores, bé, a propòsit d'això i d'això que deies, que dèieu de la mare aquesta que és la dona del pare que s'ha carregat en la criatura. Jo escoltava en Pep doncs, com sabia les dificultats que havia tingut quan ens ho explicava per accedir a tota la informació que hi havia sobre aquest crim, que després, abans crec que has explicat que vas haver d'anar als arxius militars de Segòvia perquè havien desaparegut documents, en fi... I jo ara penso, algú que d'aquí 70 anys, que això també ho acabeu de dir, doncs busqués documentació sobre el crim d'aquesta criatura, què trobaria? Clar, aquí es plantegen dues coses força apassionants. És a dir, d'una banda, què quedarà de tot el poti-poti informàtic, digital, no digital, virtual que portem a sobre, què en quedarà d'aquí 70 anys? Suposant que en quedi alguna cosa, algú que vulgui investigar això, es trobarà amb un poti-poti que no sabrà per on agafar-ho.
perquè hi ha un... O sigui, hem arribat a un punt en què les informacions directes estan barrejades amb les opinions. Hi ha una dificultat real per saber què és veritat i què no de tot el que corre i de tot el que s'explica, de tot el que s'especula. Bé, ara aquí ens en podríem anar una mica massa lluny amb aquesta qüestió. Me'n vaig a la meva novel·la. Què hi ha de mi en el personatge assassí, desagradable, misògin, masclista? Doncs jo crec que hi ha força. És a dir, sí, crec que hi ha força, però tampoc sabria dir exactament quan i fins a quin punt. És a dir, jo no crec massa en els creadors mèdiums. Jo penso que el creador en general i l'escriptor en particular ha de controlar el material que està moldejant i amb el qual està especulant, però després hi ha un inconscient a través del qual doncs, entren moltes altres coses. Aleshores, quina és la matèria primera d'una novel·la? Bé, els antics deien primum vivere deinde filosofare, és a dir, primer viu i després filosofaràs, que aquí ens ho podem permetre en un sentit més general, el sentit de dir, doncs, després escriuràs, o xerraràs, o cantaràs, o pintaràs, o faràs el que sigui. No? Aleshores, evidentment, doncs, en el moment en què tu et poses en la pell d'un personatge, és un personatge que te l'inventes, però alhora també, a través d'aquesta invenció, estàs una mica, t'estàs, no psicoanalitzant, que també pot ser, també inventant-te tu mateix. És a dir, estàs obligat a pensar, si ho vols fer una mica bé, si ho vols fer creïble, a pensar, si jo fos aquest individu que m'he inventat, com ho faria això? Aleshores, em prenc com a model a mi, però també prenc com a model coses que he sentit, coses que he llegit. Tu deies, és un personatge que especula sobre les moltes maneres d'assassinar en el veí. Permeta'm que també ho matisi. No és tant això com que fa una, aquest personatge fa una revisitació pels assassinats reals i pels assassinats literaris. És a dir, és una mica una excusa per visitar d'una manera, bueno, pot ser crítica, pot ser divertida, pot ser seguidista també, com ha estat tractat el crim en les obres literàries, doncs, pràcticament doncs, des dels tràgics grecs fins ara. Ens trobem amb la... amb sorpresa relativa, per mi no ha estat una sorpresa, però ho pot ser per algú. La mort no natural, és a dir, la mort violenta, el crim, està present en una gran majoria de les obres literàries. Exacte. És a dir, costa de trobar una novel·la, costa de trobar una peça de teatre on no hi hagi un mort, que no s'hagi mort de vell al llit o que no s'hagi mort d'una malaltia, d'un atac de cor... O sigui, la quantitat de mortes, de morts violentes que hi ha en el món de la literatura és immens i inexplicable. Aleshores, jo em vaig... evidentment no hi són tots, però jo em vaig entretenir i divertir força amb aquesta visitació dels crims literaris. Hi ha una obra de referència que es diu del Thomas de Quincey, que és un pseudo-aristòcrata o aristòcrata anglès a cavall entre el 17 i el 18, que es diu l'assassinat considerat com una de les belles arts, en què aquest home, amb molt sentit de l'humor i amb una ironia i amb una retranca molt anglesa, doncs es dedica a disseccionar uns quants crims cèlebres. També hi ha una referència a Sang Freda. Hi ha fins i tot certs models. A mi em sembla un model admirable, el de l'estranger de Camus. Però no és tant la manera com l'assassina, sinó els seus motius, els seus mecanismes, el que passa després de l'assassinat, és a dir, si hi ha remordiment, si no n'hi ha, si hi havia un motiu, si no hi havia un motiu. És una de les coses més fascinants, no per la literatura, sinó per la societat en general. Doncs és una cosa que ens trobem sovint, l'assassinat sense motiu. És a dir, per què aquestes criatures, o no tant criatures, doncs els Estats Units agafen una arma, se'n van a una escola i pelen 20 persones, pelen 20 criatures als meses. Per què ho han fet? Hi ha una cançó dels anys 70 o 80
que diu que va sobre això, que l'argument és això, I don't like Mondays. I li pregunten per què els vas matar, diu, perquè era dilluns i no m'agraden els dilluns. Clar, això és, té un punt terrible perquè tu penses, bé, jo puc sortir de casa un dia i em puc trobar amb algú que ha decidit sortir de casa i matar algú i per casualitat aquest puc ser jo. Hi ha un altre pas més interessant i més bèstia, que és imaginar els mecanismes pels quals tu mateix pots ser el que un bon dia decideix sortir de casa i matar algú, potser sense saber per què. Per què et porten aquí? Aleshores, això és el que jo he intentat sí, ho comentàvem, especular sobre això una mica. Ho comentàvem abans, que en certa manera, sobretot en aquella època, en aquella època rural, ara pensant en els... Clar, la gent, podríem dir, es matava més. Al camp hi havia molts més crims. Pràcticament ara és més difícil perquè ja no hi queda ningú, almenys allà dalt, a totes aquelles masies. Per tant, els crims ja són urbans o són en barriades. Però clar, és que, i dic comparant una mica amb el que deies tu, doncs amb Estats Units, no? Amb aquests... I és que clar, hi havia una escopeta a cada casa, hi havia una arma, perquè l'escopeta era bàsicament... Era bàsicament un complement per la supervivència. Clar, parlem també d'una zona de pagesos de supervivència. De fet, el pagès d'aquella, de la zona de muntanya i d'alta muntanya, sobretot de mitja muntanya, diríem, de fet, abans de conrear un camp, havia de fer el camp. Així com aquí a Girona i a la majoria de territori, el camp ja el tens, no? Només l'has de... les d'esbuigar, les d'artigar, allà primer havies de treure les pedres, perquè tot era roca i rebentar les roques, perquè tot és roques que s'han després de la muntanya. Doncs clar, la caça era un complement per la supervivència, allò que em comentaven... La gent se'n anava, bueno, jo havia conegut un d'aquests testimonis que quan anava a festa major se n'emportava l'escopeta. Potser pel camí em sortirà alguna cosa. I després aquest, l'home aquest que encara viu, a la pobla li diuen lo Barsabina. Sí, perquè és d'herba sabina. És l'únic que queda. Quan m'ensenyava, perquè després hi vam anar per allà, perquè m'ensenya... I em deia, para aquí. Em deia, para, veus allà una vegada, diu, hi vaig matar un conill. Diu, estava allà posat, diu, agafa l'escobeta i pam, diu, cap a la cassola. Clar, l'home recordava els llocs on havia matat un conill, perquè aquell dia havia menjat bé. Aquesta era la seva memòria. Vull dir, clar, si tens una arma a casa, si tens un, doncs, arriba un moment que se t'encén la sang... I que et carregués algú. I llavors, allà en aquella zona, hi ha molta zona rural de Catalunya, durant els anys 40, 50 i 60, hi ha molts crims. I bàsicament amb escopetes de caça. Clar, és el que, si en comptes d'escopetes de caça haguessin estat doncs, els Kalashnikov aquestes que tenen avui, doncs, bueno, haurien estat molt, molt més. I això és el que estan patint actualment els americans, al meu entendre, amb aquesta mania tenen doncs, de l'home armat, l'home que va doncs, a conquerir un territori, que ja més que conquerir el territori doncs, era com un ajut a la supervivència. Clar, però el que passa és que la societat americana és una societat relativament jove. Aleshores, els Estats Units tenen, encara no tenen 300 anys. Aleshores, clar, quan eren colons i tenien els indis i els bandits per davant, tenia un sentit que portessin armes. Ara no el té. Aleshores, els hi ha quedat aquesta reminiscència i per això hi ha aquesta cosa que no es volen despendre de l'ús de les armes quan tard o d'hora, evidentment, hauran d'acabar fent-ho. Jo també penso, de vegades, aquí mateix... Aquí, vull dir, en el nostre país, si la gent tingués armes a casa, què passaria? És que la meva pregunta... Tots els guirigalls, ara no entrem en detalls, tots els guirigalls, per dir-ho d'alguna manera, que tenim últimament, si la gent sortissin amb pistoles a les butxaques, probablement seríem en una situació molt, molt més greu de la que estem, que diu-n'hi-do també ja. Però una mica el que jo volia dir és que l'arma en aquest cas seria l'instrument, però...
El que vull dir és que parlant d'un crim de l'any 43 o parlant d'una fabulació contemporània d'un home enrabiat amb el món, el problema no és si tens una arma o no, és que tu tens una ràbia dintre. Aquesta violència ja la tenim incorporada. El fet de tenir una arma o no et facilita, diguéssim, la resolució d'aquesta ràbia, no? Però vull dir, el crim de Carreu és la conseqüència, no?, d'una enemistat per uns terrenys, per una propietat. Sí, però allí és a dir, més que l'enemistat, és el que m'interessava més és a dir, el que comporta matar una persona, perquè allà, clar, hi ha una matança d'una família, això de dos taüts negres i dos de blancs, que és el títol, és pitjor dos de negres i dos de blancs que 50 de negres, perquè dos de negres i dos de blancs vol dir una família. Llavors, clar, com és que... És a dir, la qüestió era una mica aquesta. Com és que, després de matar el masover, pugen a dalt a l'altra masia perquè i maten a les tres dones? És a dir, una mica... perquè si no, matar el masover era un crim que tampoc té gaire importància, no? Sobretot en aquella època, no? Pels crims rurals. És a dir, una mica era el que... Una mica, Una mica no bastant. És a dir, el que mata una persona és capaç de matar les que sigui per ocultar aquest crim. Una mica anava per aquí, diríem, el ganxo. Perquè també la mateixa estructura de la novel·la que vaig fer no és una novel·la policíaca convencional, perquè ja ho saps aviat, i per tant intentar enganxar el lector per altres motius, diríem, una mica més, una mica més complexos, diríem. No? I un d'ells era aquest, com és que maten a les dones? És a dir, què va passar allà perquè poguessin fer aquesta bestiesa? Perquè matar el masover tothom és capaç, no?, de matar, sobretot amb aquestes rivalitats que, en fi, que per un pam de terra es mataven, i aquí encara és més dramàtic perquè aquesta terra no era ni seva, perquè eren masovers. Però era una mica per la... I això, clar, en aquella època, l'any 43, on també els forns crematoris anaven a tot gas i les càmeres, i quan ja els alemanys, en certa manera, s'ho veien perdut, perquè no en queda rastre, perquè no quedés testimonis, una mica també, es podia relacionar amb això, no? Com un crim porta amb un altre crim, si t'han de delatar, diríem, què ets capaç de fer quan has començat a matar algú. Que és un camí de no retorn, és a dir, sí. Passes la barrera. Sí. Què és capaç de fer una persona, en fi, podríem dir normal, entre cometes, no? Després de matar una persona, després de matar algú que encara... Què el vols ocultar? És a dir, què ets capaç de fer per ocultar un primer crim? Un altre crim. Sí, un altre o un altre o un altre, els que siguin. Hi ha hagut un altre paral·lelisme que m'he trobat interessant de les dues novel·les. Un és, a la teva, Pep, apareixen uns personatges que a mi m'encanten de la novel·la, apareixen molt fugazment, que són els emboscats, són els desertors de la guerra. És un gent jove que per fugir a la guerra s'han amagat en coves de per allà a les muntanyes. No apareix cap personatge en concret que jo recordi, però són aquests que viuen tancats. I això té com a conseqüència que unes quantes dones també es tanquin amb pany i forrellat a casa seva, perquè, esclar, viuen sense l'home i, per tant, s'han de protegir dels assaltadors de camins, dels vagabuns i d'altres fugitius. És a dir, aquesta idea de, en un món tancat, imaginem-nos aquests pobles dels Pirineus, del Pallars, no?, als anys 40, no?, i immediatament, durant la guerra i la immediata postguerra, no?, en gent, a més, tancada dintre casa seva o encovada, amagada en coves. No? I en el cas de la novel·la Miquel de Palol, comença amb una escena que a mi m'encanta, és un personatge que acaba de traslladar-se a un pis, està fent una mudança, però no ha endreçat res. Ho té tot encara en capses. Això ho han fet tots, i qui no ho hagi fet, que aixequi el dit. Fa un any que vivim al pis nou i encara tenim les capses per allà. Doncs ell acaba d'arribar allà i té totes les capses, i els hi posa noms. Hi ha un moment que la capsa on tinc el record, la capsa on tinc allò que no trobaré mai més, els hi posa aquests noms de
coses, fets, esdeveniments, records, cada capsa representa alguna cosa sense obrir-ne cap, totes tenen. Llavors, aquesta, potser faig una simbologia una mica extremada, però entre aquests homes i dones tancats i aquestes capses també tancades, hi ha una mica el que, de fet, obre la literatura. És a dir, la literatura consisteix en això, en aquest desvelar alguna cosa, no?, que queda oculta. Sí, és evident. És evident que més que desvelar-ho és reconvertir-ho en paraules, també, perquè clar, no deixa de ser, encara que el personatge tingui importància, diríem, el que es bàsica en una novel·la, doncs, és la manera amb què, més que traure vels, potser, jo diria, no sé, és intentar com m'ho expliques, aquesta història en paraules. Vull dir que, a veure, més que el contingut, podríem dir, a veure, d'una mala història, com ara d'una història que tu trobis així molt poc interessant, explicada, dius, en fi, això és molt dolent. Em pot sortir una gran novel·la, La plaça del Diamant, de Mercè Rodoreda, si te l'expliquen, aquesta dona que es queda viuda, dius, vaja. Però clar, et poses allà dins i és la maquinària aquesta que, amb el sol suport de les paraules, que és una cosa cada vegada també, és un material cada vegada més feble, sobretot ara amb aquest allau de les imatges, com et pots enganxar el lector. Això és a dir, que com pots aprofitar tots els recursos que tens, a dir, no només la paraula en si, sinó la frase, el ritme, el to, com ho pots embolicar, diríem, potser més que desvelar, jo quasi diria segons com, vestir. Perquè llavors, clar, a vegades trobes persones que et diuen, jo tinc una gran novel·la al cap. Tens, en tot cas, una gran història, un personatge que podria donar molt de si, però al cap no en tens cap de novel·la, perquè la novel·la és la realització d'aquesta història que tens tu. Llavors, no sé, doncs, llavors hi ha una mica la mania en aquest sentit, o a vegades aquesta dèria de que ambientant novel·les amb llocs teòricament bonics, idíl·lics, als Pirineus, com ara, és millor aquella novel·la. De fet, a vegades això és literatura turística, sovint, dic, amb les descripcions aquestes, perquè habitualment ja els Pirineus el veus com ho veiem avui des del segle XX, és a dir, quan hi vas calçat, ben tip, amb tot terreny, però si tu... Dic això perquè a vegades trobes històries ambientades al Pirineu al segle XIX o al segle XX i veus allà que tot, que el pare s'aixecava al matí i ve aquelles muntanyes tan maques. Això és fals totalment. Els ve lletges. El meu pare, quan arribava a Lleida amb el tren i arribàvem a aquelles esplanades de regadiu, i arredeu quin país més bonic. En canvi, ara... La gent fa precisament al revés. Arriba al poble, veu aquelles feixes, allò, aquelles roques, aquells penya-segats. Que bonic, que maco, quines... Vull dir, amb aquest sentit. I ara no sé per què me n'he anat a parar aquí. Però, en fi, almenys per mi, és a dir, una novel·la és la creació d'un món. I, és feta de paraules. No? Sí, i fet bàsicament amb paraules. I llavors això que deies també del rural i urbà, avui potser no, que no té sentit, però a mi també m'interessava aquesta història perquè en aquell moment la ruralia era un món a part, i era un món que tenia una sensibilitat i una manera de ser que ja ha desaparegut. Com ara... Clar, però és que això ara no passaria, sí. Segurament, tal com va passar en aquell moment. Sí, però dic que això encara que no passi avui, com que també en una novel·la, a part d'explicar alguna cosa a la gent d'avui, en certa manera també tu el que fas és un artefacte autònom. Diríem, creies, fas entrar el lector en aquell món, encara que no li digui res des d'aquest punt de vista. No? I com ara en aquella època encara, jo quan m'explicaven aquesta història dels assassinats de Carreu, algunes persones deien, però el més fotut, és a dir, el que més els emocionava, el que més els feia posar la pell de gallina era... Que els animals van quedar tancats al corral i van estar cridant 2 dies de gana. Perquè deien,
deien, mira, aquelles persones, mira, doncs, la dona i les filles, al capdavall eren mortes, però aquelles pobres bèsties, és a dir, imaginant-se, clar, i llavors penses que el pagès, doncs els animals eren, és a dir, eren individus i els hi tenia un afecte i per tant fins i tot tenien un nom. No? Llavors imaginar allà patint dos dies, perquè van estar dos dies a trobar-los. Clar, això avui ha desaparegut, això avui doncs el pagès, la vaca ja té un número, eh? És un número, ja no té ni nom, no? És el número tal, clar, ja ha augmentat, és a dir, tot això ha desaparegut, com també doncs... Aviat no tindrem nom nosaltres també, no tindrem un número orella. Vull dir que... A vegades el sol fet de poder trobar un món diferent a la vida quotidiana ja val la pena una novel·la també. O és un també de les qüestions que s'ha de tenir en compte, a banda del personatge, no? I de les paraules. Dic. No, però allò que deia... faig una matisa. Digues. Una mica també ho deia, això que deies. No és tant desvelar com... ho deia perquè, més que tots dos, en certa manera, en lloc de reprendre aquella idea o de mantenir aquella idea de que la novel·la és un mirall col·locat al llarg d'un camí, en la literatura contemporània gairebé és una màquina excavadora que va sota terra, no? És a dir, que va traient, va llevant capes a la realitat, no? I busca aquests... Llavors, per això agafava aquests símbols que hi ha a les novel·les de la... Això és el colmo, eh? Home, jo entretant m'entretinc, jo. Tres. Vaig fent. Bé, però tot el... Això ho faig sempre, carinyo, jo. Eh? Ho faig sempre, jo, això. Home, perquè és bé... Parlant de les tecnologies, aquí el tenim. Clar. No, deia, no, perdona, en el teu cas també hi ha aquesta idea de treure capes, no? En totes dues novel·les ho feu, no? Tu abans parlaves de que és molt diferent fer una novel·la de construïda des d'un ermot, des d'un terreny on no hi ha res, o aixecar una novel·la des d'un terreny on hi ha unes ruïnes. Llavors ja tens una part de la construcció feta o un basament, no? I en el cas d'en Miquel també, no? Hi ha aquesta, ja han estat d'acord, no? I fins i tot em sembla que has posat l'exemple de la portalada de Ripoll, que com a partir d'uns quants fragments es reconstrueix, no? tot el monument, no? I, o en el cas de la novel·la de Demòcrit, d'Heràclit, que fa el mateix procés. Heràclit és un filòsof del qual no es conserva el llibre sencer, no? Es conserva en fragments. No? Llavors, a partir d'aquests fragments es reconstrueix la vida d'un personatge. No? Llavors, en Miquel, en les seves novel·les, és expert en aquesta recopilació de fragments, no només en aquesta, que potser seria una de les més... no sé quina paraula has fet servir abans tu, per dir, d'estructura més senzilla, has dit? Completament senzilla. Completament senzilla, no? Una veu que es va desplegant al llarg de... No, però el teu cas jo ho veig diferent, és a dir, tu parteixes d'un camp ras i ho a veure, amb una novel·la sempre utilitzes elements de fora, és a dir, ho utilitzes... Jo a vegades ho comparo és a dir, una novel·la que tu hagis de fer que diríem en un camp ras, com si haguessis de construir, és a dir, que ets lliure de construir el que vulguis, com una hamburguesa. Eh? És a dir, tu agafes d'aquí i d'allà un gest que has trobat, un personatge, una pel·lícula, i llavors doncs, allò ho barreges, ho salpebres, que potser és el més important, i allò doncs és... I si dius, de quin animal és això? Doncs no, això és un tros d'una cuixa d'una doncs, neboda que tenia que feia aquest gest i aquest és un tros d'un altre i aquí doncs ben amanit i ben... doncs et surto. I en canvi doncs una mica el que he intentat fer amb Dos Taüts i amb Heràclit ja no és això, ja no ets tan lliure, ja tens uns materials allà que els aprofites i no només fragments, sinó també fragments del seu pensament, vull dir també llegendes, és a dir, tot el material aquest, perquè clar, d'Heràclit en van començar a escriure molt, molt tard i les seves biografies feia 500 anys que era mort, clar, què hi ha d'això, la seva mort. Tots els filòsofs com ara, i això és curiós, tots aquests primers moren d'una manera podríem dir, gairebé burlesca.
Sí, enterrat en fems. No? Sí, sí. I es, sembla que és com una venjança, és a dir, com ara Tales, eh? com diu que va morir Tales, no? Que un dia mirava les estrelles, segur que Tales és el primer que va pronosticar un eclipsi de sol i per això es va fer famós. No? Mirant les estrelles va caure en un clot i es va matar. Això és, bueno, és a dir, llavors Heràclit, com que ell doncs, deia que la forma primigènia era el foc i el foc lluitava contra l'aigua, no? Que eren oposats, doncs va morir inflat d'aigua, d'hidropesia, eh? I a més colgat de fem. És a dir, cada filòsof, un altre, es tira en un volcà, eh? Perquè vol desaparèixer totalment, que no se li troba rastre, eh? En Pèdocles. Un altre li cau la tortuga al cap, eh? Que és aquell, el de la tortuga. No? És a dir, tot hi ha com... Sembla que després, llegendàriament, hi ha hagut com una venjança de dir, amb aquest que predicava això el farem morir. És a dir, és contradictori amb el que ell predicava. Clar, això és llegenda, però bé, jo penso que en una novel·la també es pot aprofitar, això. O ho has d'aprofitar perquè tens tan poca cosa. Eh? Clar, és, amb una novel·la basada en fets reals fas coses que no aconsellaria gens l'arqueòleg. Eh? L'arqueòleg respecta el que hi ha i diu aquí posem una línia divisòria. Eh? I en canvi el novel·lista el que fa és fer-la desaparèixer i arribar dalt. Si comença una cosa que sembla que ha de ser una torre redona, doncs ho acaba amb una torre redona, però potser després doncs no acabava així, que és el que fa Violet Leduc amb Carcassona. No? La Carcassona que veiem avui no és la Carcassona medieval, eh? Que passa ja tothom d'aquesta manera, doncs ja se la creu com a autèntica. És una Carcassona versemblant, no? Sí, rehabilitada, però que ara és útil, diríem, és a dir, l'ha fet útil... Jo ho deia en el sentit de Miquel de Palol, que fa servir molt, tu ho fas a través d'una recreació, si m'ho permets dir-ho així, històrica, no? De fets històrics del passat, no? Agafes aquests elements i els elabores, i en Miquel de Palol és més de referents cultes intel·lectuals, no? Pot fer amb una... perquè tu tractes pràcticament gairebé sempre del present o d'un futur, un futur hipotètic, no? I introdueixes elements d'arquitectura, de geometria, de matemàtiques, d'art, d'astrologia, d'alquímia, no? I amb això fas una novel·la que a més se sosté miraculosament, no? Vull dir que agafes aquests afegits, no? De reconstrucció que fa en Pep Coll, tu els fas a través de conceptes, no? Una mica, ho simplifico molt, eh? Conceptes o de somnis, potser, o de somnis, no? O simbologies, no? Puc dir una cosa? Sí, perdona. No, és que veig que... Com que no deia res, jo anava... Aquí, esperant que em deixeu. Jo és que m'he quedat amb la pregunta de fa mitja hora, allò de les capses, eh? Però bueno... Oh, perdona. No. És que tinc tortícolis i m'acosti gran en aquest costat. Allò de les capses és un homenatge a Calvino. És a dir, Calvino arranca una novel·la que es diu Si una nit d'hivern, un viatger, es fica en una llibreria i comença, es mira i se sent, més que es mira, se sent ell mirat pel pilot de llibres que li han dit que ha de llegir, el pilot de llibres que ja s'ha comprat i els té per llegir, el pilot de llibres que n'està parlant com si els hagués llegit però no els ha llegit, els que continuarà parlant i no té cap intenció de llegir. Aleshores, jo vaig fer un homenatge en aquest mecanisme que em va semblar molt, molt instructiu, perquè el Calvino, com a les ciutats invisibles, fa uns jocs calidoscopis amb els conceptes molt, que m'interessen molt. No? Aleshores, la tria de les capses va en funció de l'expectativa del que pots trobar-hi a dins i del que tu et sembla que necessitaràs per a la teva vida en aquell moment. Evidentment, el primer que interessa trobar a les capses doncs són els coberts i els plats i els tovallons per poder menjar, per poder dinar. Aleshores, el problema és, si tu et penses que aquella capsa conté això, però en realitat aquella capsa conté altres coses, aquestes altres coses que trobis, que pot ser, doncs, jo què sé, poden ser llibres, o poden ser un tipus de roba, o poden ser, jo què sé, mitjons, calçotets, el que sigui, probablement t'obligarà
per complementar-les, perquè és clar, si tens mitjons i no tens calçotets, doncs no et serveix de gaire. Et portarà aleshores amb una deriva, amb una recerca de la capsa que contingui allò que complementarà amb el que t'ha aparegut en allà. És a dir, ja no estàs buscant els coberts, sinó que estàs buscant una altra cosa. Jo pretenia, no sé si ho vaig fer bé o malament, pretenia amb això fer un cert emblema del que és la vida. Uh-huh. És a dir, penso que és el John Lennon, té una frase molt maca que diu la vida és allò que passa mentre tu estàs fent d'altres plans. Però, esclar, tu surts amb una expectativa, surts a buscar el que sigui, però entremig trobes una altra cosa que et fa desviar del teu camí. Allò que he d'ajornat potser fins i tot perd importància. Aleshores, aquesta novel·la doncs, està basada molt en mecanismes d'aquest tipus. És a dir, aquest és un individu completament inadaptat. És un tipus completament antisocial que de cop i volta troba el sentit de la seva vida. El sentit de la seva vida és assassinant el veí. Però, esclar, entremig li van passant moltes altres coses. Sí. És a dir, aquest objectiu resulta que pel camí comporta doncs, tota una sèrie de desviaments, tota una sèrie de... com una branca que es bifurca, però que alhora també es converteix en un retícul. Perquè per la punta d'una altra branca, però a punta d'una branca pots anar parant a la punta d'una altra branca. Aleshores, jo, esclar, jo crec que el que jo intento fer es vol equilibrar entre el que tu has dit de les matemàtiques, la geometria, la filosofia, l'astronomia, però jo intento sempre, és a dir, no perdre mai de vista la vida, perquè al final tot això, i aquí ens aniríem en el tema de la trobada d'aquesta, tot això al final s'encarna en material humà. És a dir, bueno, les estrelles i la geometria, tot això no té massa sentit sense els humans que ho tamisen, que ho utilitzen i que ho reconverteixen a la matèria doncs, dels seus somnis o de les seves raons. No? A mi sempre me sol agradar agafar aquella referència que s'atribueix a Goya, que diu el somni de la raó genera monstres. Jo penso que els pitjors monstres els genera justament la hipertròfia de la raó. És a dir, la raó duta a les últimes conseqüències és el que genera els pitjors monstres. Mm-hmm. T'has deixat. A veure, els grans personatges de la literatura al final són això, és a dir, el Quixot, el personatge Quixot, no és un boig en el sentit que és un tio que se'n va. No, és un boig en el sentit en què intenta portar la lògica del seu món intel·lectual fins a les últimes conseqüències. El seu món són els llibres de cavalleria. Ell s'imbueix d'un cavaller i, per tant, es comporta segons la lògica d'aquell cavaller. El Calígula del camí. És a dir, el camí reinterpreta molt bé el Calígula. Aquell tipus no és un boig delirant en el sentit d'algú que no lliga. No. És a dir, no, un moment, jo sóc l'emperador i l'emperador és l'encarnació dels déus. Per tant, tot el que jo faci, sigui el que sigui, estarà ben fet i a més tindré la raó. I qualsevol que em porti la contrària li he de tallar el coll per pura lògica. Són una mica mecanismes paral·lels. Hi ha una sèrie molt divertida, i no sé si vostès es miren la tele alguna vegada, que es diu el Big Bang, que són quatre científics, que són quatre friquis, però que en el fons, sobretot el protagonista, que és un llarg i prim, que no és que sigui un tio que delira en el sentit més vulgar, no, és un tio que porta la lògica a les últimes conseqüències. Què és algú? Com rep la societat algú que porta la lògica a les últimes conseqüències i que es comporta d'acord amb això? El pren com un boig. Perquè la vida funciona d'una altra manera. És a dir, la vida funciona d'una manera amb moltes més frontisses i amb molt de més joc entre el que són els conceptes estrictes. Perquè si tu et comportes amb una raó completa, doncs el resultat és una forma perniciosa de bogeria. No? Aleshores, aquest personatge jo he intentat construir-lo una mica en aquesta direcció.
Jo estic d'acord, que quan jo et feia aquestes referències de l'alquímia, de l'arquitectura, etcètera, parlo una mica del conjunt de la teva obra, aquí també hi és, perquè no és pas un narrador, és un narrador culte, un narrador que té referències... Però se n'ho fot bastant, també, Sí, bueno, perquè té un judici organitzat sobre el món, no? Però el que trobo més intrigant del personatge és com el lector, tot i trobar-lo, jutjar-lo amb una certa aversió, de sentir aversió per aquest personatge, n'hi sent encara més pel fet que s'hi veu emmirallat. Moltes de les manies d'aquest personatge són les que podem tenir qualsevol de nosaltres. Bueno, jo crec que exemple, si té alguna gràcia, aquesta és la gràcia. És aquesta, per això quan tu has dit això, tot això, tota aquesta construcció mental, per mi no és res, sinó té una connexió amb la vida, és que ja hi és, no? En aquest cas, quan aquest personatge, fins i tot quan planifica matar el veí, no? Les causes per les quals detesta aquest veí són les que hem sentit qualsevol de nosaltres amb el senyor o senyora que conduint se'ns creu perquè s'ha saltat el semàfor. Tot hem sentit aquesta ebullició momentània. No? Doncs, la novel·la de Miquel de Palol està plena d'aquestes situacions, fins i tot més vulgars, més corrents, més habituals. No? Per tant, és afrontar-nos a la nostra pròpia imatge grotesca. No? A veure, jo crec que la literatura, com l'art en general, pot fer moltes coses. Ell pot divertir, pot agradar, però jo crec que també pot inquietar. Mm. Aleshores, la meva idea en aquesta història també ha estat una mica d'inquietar. O sigui, no tan sols... això també és molt complicat, És a dir, perquè moltes vegades no busquem plaers immediats o complaences immediates. Hi ha certes formes de descomplaença que també ens complauen. Mm. Això són mecanismes molt curiosos. Això ho veiem fins i tot amb coses molt més immediates, per exemple, amb el cine, pel·lícules catastròfiques, pel·lícules negres, accidents. Quina mena de plaer en traiem d'això? Bueno, és el que mig en broma has dit al començament, després has dit, no, anava en broma, no. Allò és seriós. És a dir, el mal és atractiu. És un element mental, intel·lectual i vital apassionant. És apassionant, però ha arribat un punt... I a més que hi hem de viure, vull dir, que és una cosa que està barrejat entremig del bé. Però s'ha pervertit una mica, perquè abans en parlàvem i ha sigut molt, molt curiosa l'anècdota que has explicat, no? Com abans en Miquel, els camerinos, no? Ens deia que els camerinos, com ha quedat això? No, fantàstic, escolta, aquí estem... Això és una representació, És una representació, no? No sé... En realitat ell es diu Joan i jo Miquel Ena. Pensen, però això és una representació. Però deia una cosa que un cop saltada la broma té el seu què, reflecteix molt el món actual. Del políticament correcte, això que ara ja gairebé sembla vell, el políticament correcte, que has dit, molta gent m'ha discutit que en aquesta novel·la el meu personatge és un misogen rematat i que tracta molt malament les dones i que les escenes de sexe que hi apareixen... És un masclista. Que diu unes coses que jo les digués ara aquí segurament moriria pedregat. Exacte. I diu, i en canvi... no posen en qüestió en absolut que sigui un tio que vol matar-ne un altre. És a dir, és molt més perniciós un masclista que un assassí. Sí, sí. És a dir, que hem arribat a aquesta perversió, diguéssim, moral o de principis, no? Que posem per davant. No? Jo ho vaig fer una mica amb aquesta idea, també. Pues mira. Vaig pensar a veure si picaran, han picat, i han picat perfectament. Clar, i aquesta ambigüitat, no? Que sí, té el mal. No, perdoneu, però sí, aquí em sembla que el lector confon, diríem, un assaig amb una novel·la. És a dir, una novel·la que... És a dir, una cosa, un assaig, que el narrador és l'autor, i una altra cosa és amb una novel·la, que encara que sigui tercera persona, l'autor no és el narrador no és mai l'autor, perquè aquella tercera persona, encara que no sigui en primera persona, o sigui, és en primera persona ja es veu, com el teu cas, no? Això ho hauria... Però així i tot, doncs, no sé... Hi ha sovint aquesta dificultat de que el lector, bé, de que, o potser un determinat lector,
perquè encara vagi jo amb algunes històries, amb aquesta d'Heracli també, doncs utilitzo el recurs del manuscrit trobat, una mica amb aquella ironia de l'Umberto Eco, no? Naturalment un manuscrit, que dius, bueno, el lector ja ho sap, ja ho sap, no cal gastar-hi gaires pàgines allà explicant que l'has trobat, que vas fer un viatge, i a la llibreria de Vell, el vas trobar, i després, doncs, en fi, hi ha alguna d'aquestes novel·les i d'autors molt coneguts, que mig llibre és el manuscrit trobat. I dius, no t'hi cal matar tant, que ja ens ho hem cregut. No? Bé, no, dic això perquè fins i tot així, doncs encara doncs alguns lectors a vegades et venen a dir quina sort que vas tenir a trobar això. No? Doncs sí, que ben construït Heràclit. Vaig tenir molta sort. Heràclit ja m'ho ha dit algú. I això que el qui llegeix aquest llibre habitualment, doncs... En fi, bueno, ja... El Max Aub s'inventa un pintor, el Josep Torres Campalans, sí, amb quadres, amb fotos, amb entrevistes, bueno, amb trobades amb el Picasso, amb aquest... i cola. Sí. I fins i tot surten crítics i diuen sí, jo ho vaig conèixer aquí, jo vaig sopar amb ell allà... No sé, sí, però això no, també, el Borges ho feia i ja quasi és una mica per confondre'l també el lector. Clar. Però amb coses tan clàssiques i evidents... Sembla que és el lector, o bé ja ho dones com a fet, i potser ho donem a vegades com a massa fet. Vull dir, en aquest sentit, llavors, clar, una cosa és el que diu el personatge, pot dir el que vulgui, vull dir no té res a veure amb si tu ets masclista, clar, o, clar. Ets, o no ets masclista. Però el Borges també diu això a propòsit de les històries ficades en unes altres històries, que diu, per què ens fascina això? Diu, això ens fascina perquè en el moment en què llegim això ens plantegem allò, el Lewis Carroll, no? Ens plantegem si nosaltres no som també una història que està narrant alguna altra. Que això pot ser un deliri, però que et pares a pensar-t'ho, té el seu... Podem ser el somni d'un gegant, ser, no? Exacte, nosaltres? sí. És el somni de la reina de l'Alícia, el País de les Meravelles. Exacte. Tu ets un personatge del somni de la reina. Si la reina es desperta, tu desapareixeràs. Bueno, ja ho deia Heràclit, que la vida és el reialme dels nens, no? Alguna cosa així. La vida humana, sí. La vida és un reialme. No, ell diu que la vida, sí, és... Bé, en té de molt bèsties i de molt actuals, eh? Però vull dir, curiosament en té bastants amb criatures, amb canalla, sí. Perquè ell, com que estava tan enemistat amb els seus conciutadans, que els hi desitja... I això és un fragment real, és a dir, no me l'he inventat jo, perquè expulsen amb un polític, amb un tal Hermodor, que no, tampoc en sabem res més, el condemnen a l'ostracisme, que deien, és a dir, exiliat 10 anys, i llavors ell els hi diu que són uns envejosos, que se l'han tret de sobre perquè era el més intel·ligent i no ho toleren, i que tots són uns governants dolents. I diu, el millor que us podria passar a Efes, diu, és que tots els ciutadans adults que us afaiteu, us pengéssiu d'un ganxo i deixéssiu que la canalla manessi. És a dir, ja heu arribat, arrossegueu tants prejudicis que el millor és que desapareguéssiu i que donéssiu el govern a la canalla, perquè els nens, per ell, i té molts judicis amb nens, doncs són els que fan preguntes, com ara contínuament, i els que veuen el món com si no... veuen les coses com si no les haguessin vist mai. Per tant, llavors tenen una mirada nova que sense prejudici. Ell diu que el prejudici li diu que és una malaltia sagrada. Una malaltia sagrada. Bé, vull dir això a propòsit. I els nens, diu, la dels nens és que la vida de les persones són uns nens, el realme d'uns nens. I després amb un altre diu que la vida és com uns nens que juguen a daus. A daus exactament no, els ossets, perquè eren doncs, els ossets així que segons com queien d'una banda o d'una altra, que és un joc bastant... És a dir, com l'atzar, i en mans d'una criatura, com també pot ser de les més fortes, és aquella que diu l'ordre del món, un munt d'escombraries, un munt de brutícia escombrada a l'atzar. Això ho podria haver dit Shakespeare, eh? Això ho podria haver dit Shakespeare. Sí. Ja ho podria dir, doncs, l'Stephen
Hawking. No? Stephen Hawking. És a dir, aquesta contradicció entre que per una banda diríem és tot ordenat i tot funciona com un rellotge i per altra banda doncs, que això és... És a dir, aquesta contradicció, perquè de fet ell sempre jugava dient que la realitat... És a dir, no és que hi hagués el bé i el mal, és que era la mateixa cosa abans que parlàvem. Sí. I no és que hi hagués el dia i la nit. Diu, per exemple, aquest altre escriptor, Hesíode, diu, Hesíode és un pagès ignorant que diu que el dia i la nit són oposats. Diu, quan el dia i la nit són la mateixa cosa. Clar, és molt lúcid amb aquest sentit. Com que hem tirat els daus ja i hem escombrat aquí, no? Us volia proposar si algú té alguna pregunta per fer a cap dels dos autors, aprofitant que els tenim aquí, algun dubte o un fil que vulgueu estirar d'alguna cosa que hagin comentat. No tingueu por, jo ho he superat. Déu-n'hi-do. Sí. Voleu vosaltres donar a peu? Algú el coneixia, la nova novel·la que ha tret en... Ho dic perquè és la més recent, la d'en Pep Coll, la de l'Heràclit. Perquè pràcticament és una presentació editorial, això, perquè deu haver sortit fa dues setmanes. Ara faig aquí proselitisme, sembla. Però és que, de fet, bueno, la presentació com que ha quedat així, en Pep Coll va estudiar filosofia. Per tant, la seva formació és de filòsof. I va tenir com a mestre l'Emilio Lledó, que no és poca cosa, Sí, m'ha fet gràcia, o m'ha fet... Bé, fa temps que hi barrinava de tornar en aquesta època, per una banda de la meva joventut, estudiant filosofia allà amb el Lledó, amb els perses entrant a la universitat, amb els perses, diríem, que ara ja se't venen al cap amb altres imatges, no? Però també, i a propòsit d'això, pot ser un dels judicis d'aquest autor, que clar, Heràclit de fet era intuïtiu, és a dir, no és que ell demostrés, és a dir, que fos un filòsof, diríem, racionalista, que anés demostrant pas a pas, cartesià, diríem, no? Que Descartes comença per un principi i a partir d'aquí comença, diríem, no, ell són com unes guspires, com uns oracles, com unes intuïcions. Sí. Llavors en té una, que especialment començo per aquí, que diu, cal que el poble lluiti per la llei com per la muralla, que és la que comenta també el Lledó. Clar, dius, primer, què és el poble que ha de lluitar? És a dir, no són els militars ni és el rei, és el poble el que ha de lluitar i ha de lluitar per la muralla, això és evident. És a dir, la muralla és el que tanca... Ells també, els grecs, per als grecs el poble, la ciutat, és a dir, l'estat era... la ciutat, és a dir, no tenien per ells doncs, una polis, era un estat independent. I fins i tot les colònies aquestes gregues que diuen doncs no eren colònies, sinó que eren autònomes. Estàs parlant de l'actualitat política, no? Sí, estic parlant d'ara. Sí. Clar, ell diu, lluitar per la... És a dir, hem de lluitar per la muralla perquè l'enemic vindrà de fora, però igual per la llei. Clar, la llei... Ell es refereix, en el sentit ampli, a la concòrdia del que tens a dins. És a dir, vigileu vol dir que potser l'enemic el teniu a dins. És a dir, us preocupeu molt de fortificar muralles i de donar la culpa als perses. La culpa li tenen els perses perquè són uns bèsties. El que fan no ens ho pensàvem mai que haguessin fet el que fan ara, no? Totes les bèsties. Efectivament, estàs parlant de l'actualitat. No, ho dic perquè, a veure, jo quan ho vaig començar a escriure fa 4 anys tampoc ho imaginava, això de la llei i la muralla, com cada vegada ho veus més clar. És a dir, és que per dins ens estem esbatussant cada vegada pitjor. Vaja, jo ho veig així, no? Vull dir, i sap greu dir-ho, però
veus que potser, en fi, deixem-nos estar els perses un temps, i ocupem-nos de la llei, llei amb el sentit ampli, no? I clar, i també això comparat amb les persones, també sovint és una qüestió personal aquesta també, que el pitjor enemic el tenim a dins a vegades, i és molt fàcil donar la culpa fora, que t'ataquen, l'enemic exterior. El mal el tenim a dins. Sí, o el mal, o les contradiccions. El desconegut. Llavors, Heràclit, amb aquestes poques paraules, doncs ho diu. I llavors, a mi em va fer gràcia. Ja dic que això ho vaig començar a escriure fa 4 anys. Per tant, era impensable també que la situació hagués arribat on és, no? Jo ho poso perquè en aquella època també jo vaig començar a estudiar filosofia l'any 1970, i llavors era dels pocs estudiants que havia de treballar. És a dir, durant la nit treballava a Correus i després al matí doncs me n'anava allà. I clar, jo veia que quan feien assemblees, doncs hi havia uns quants estudiants que deien que s'havia de destruir la universitat, perquè era una institució burgesa. Suposo que tu també ho hauries sentit, Josep. Jo, clar, quan sentia allò, pensava, i a mi que m'ha costat tant arribar aquí i que costa tant compaginar, diríem, la feina i ara la volen destruir. I el que trobava més estrany és que ningú negava, és a dir, ningú aixecava la paraula i dir, escolteu, voleu dir com de... Perquè si no, a on ens trobarem? No? On farem? Vull dir, coses al·lucinants. Jo també hi era en aquesta època. Suposo. Hi havia molts que pensaven això, però no gosaven. Perquè deies sí, clar, això jo penso deien, que sí que ho pensàvem. Et deien un dels pitjors insults, que una paraula que ha desaparegut del diccionari, et deien revisionista. Revisionista? Revisionista. Si és revisionista, vull dir, ja podies sortir per cames, perquè d'allà no en sorties viu. Vale. Bé, doncs una mica... L'arrencada ve una mica per aquí i per fer una altra cosa diferent, perquè també, en fi, si escrius... Almenys em passava a mi, no? que veies que potser a vegades ja et repeties i per evitar-ho també ja vas perdent memòria amb els anys. A vegades pots fer un personatge que ja l'has posat en un altre lloc i, per tant, fugir un temps al món antic. A més, em feia gràcia aquest món perquè és quan tot comença. Encara que que Aristòtil i aquells els hi van dir presocràtics, com si Sòcrates pintés gai. És a dir, Sòcrates era bàsicament un moralista. Vull dir, Sòcrates i aquesta gent parlen sobre el cosmos, sobre la política, sobre l'ànima, i els que comencen són precisament aquests. I a mi em sembla que d'aquests, anomenats presocràtics, Heràclit continua sent el més original i el més actual, també. Bé, ho deien l'obscur, no? Sí. Bé, ens ha arribat, i ara no he fet els deures sobre l'Heràclit per venir aquí, ens han arribat fragments citats en altres llocs, o sigui, texts de l'Heràclit no ens han arribat cap. No. Així. Bé, Parmènides tenim mig poema, però Heràclit és... Mm-hmm. També després penses, home, té el seu interès citar coses, perquè a un millor, doncs aquestes cites, depèn de qui les faci, serà tot el que quedarà del que va dir, doncs... Sí. T'imagines, no sé, que de Galileu només ens arribessin quatre citacions, no? Després hi ha els alemanys aquests que s'han passat la vida, s'han trencat dient aquest fragment és el podem acceptar, aquest altre no, és a dir, totes les batalles que hi ha hagut i com doncs avui hi ha uns textos que es poden dir canònics, diríem, de quins aquests dos alemanys accepten els fragments autèntics, no només d'Heràclit, sinó de tots els presocràtics. Però és interessant la comparació, gairebé religiosa, perquè funcionen aquests fragments com relíquies, com estigmes sagrats. Això. Com si fossin oracles. Si només trens 4 fragments d'un autor remot, acaba sent una relíquia. Imagineu-vos que de la Bíblia només ens en quedessin 4 trossos agafats d'aquí i d'allà, citats per algú altre, no? Sí, però els poses junts i al meu entendre són molt coherents. Sí, no? És a dir, pots fer el personatge. Quasi bé per al·lusions, encara que no és per referir-me a el que ja ha descrit molt bé el Pep i que realment eren situacions que
que té gràcia, més aquests anys, aquest moment s'hi presta amb 50 anys del 68, o sigui que vol dir que tot allò ja té una certa història, no? I de la seva cua, perquè és interessant veure de tot allò que se n'ha fet i cap on ha anat a parar, no? Però no era entrar en això, jo volia entrar en el tema que tu has reiterat algunes vegades, que és la qüestió del mal, no? Jo també penso que la qüestió del mal és una qüestió central, no a la literatura, sinó a l'existència. I crec que ja, en fi, se'n poden fer, ara no vull fer una teoria barata i ràpida, però se'n poden fer, evidentment, moltes interpretacions del mal. Jo tinc molts problemes quan els genetistes et diuen que la composició moral ja la portem de fàbrica. Jo discrepo d'aquesta, no vull dir que no hi hagi en el cos uns elements que t'hi puguin induir més que altres en funció del desenvolupament de les hormones i de les neurones, de les dues coses, no? Però jo crec que hi ha una cosa central que per mi fa que d'alguna manera el mal és el que funda, si es pot dir així, no? I que a més els moments que es va bé és aquells que és més fàcil posar-nos d'acord contra el mal que a favor d'un bé, eh? I això sempre s'ha de tenir en compte, no? Jo crec que en el fons el mal ve derivat d'una qüestió bàsica i essencial de la condició humana, que és que tots som diferents. I per tant, com que tots som diferents, qualsevol relació, dos a dos, en grup, o fins i tot un amb un mateix, fa una diferència potencial. I aquesta diferència potencial vol dir poder. I què vol dir això? Doncs que Hegel té tota la raó quan diu que l'home està disposat a lluitar a mort pel reconeixement. I que aquesta lluita amb mort al reconeixement és el que probablement en aquesta senyora que ara s'ha convertit en estrella l'ha portat a matar en aquella criatura. En el fons, poques vegades falla aquesta. No vull dir que sigui l'única, ni molt menys, però em sembla que és una idea a tenir en compte. I tant, i tant. Bueno, en tot cas, el que sembla molt superada és la idea escolàstica de que simplement el mal és la negació del bé. Vull dir que tu trobes a la pràctica. Hi ha un físic que va estar molt de moda fa uns anys i que ara sembla que el Tipler, que té una cosa que es diu la física de la immortalitat, que bueno, munta tota una teoria que ara no l'explicaré perquè se'ns hi faria de nit o de dia, bueno, no sé com, que diu bueno, diu, al final el bé i el mal doncs és simplement una qüestió de camins, perquè la fita final serà la que ha de ser, tant hi fa el camí que hagis agafat per arribar-hi, no? Bueno, evidentment, aquí podríem entrar en aigües profundes i potser ens posaríem d'acord o potser no, no? Però que evidentment, doncs, això traduït en termes literaris molt més immediats, això ho veiem, els personatges dolents amb la literatura, ja que aquí doncs, tornem una mica en el ens literari, doncs ens interessen més, ens atrauen més, és a dir, el dolent té una personalitat més complexa, més interessant, dona més de si que el bo. Una altra història, que això, esclar, a propòsit dels clàssics grecs, una altra història és que la distinció entre bons i dolents és una cosa relativament moderna. I, evidentment, el cristianisme i el judaisme, jo crec que hi té molt que veure. Ja no dic entre el bé i el mal, dic entre bons i dolents, és a dir, parlo de predicats. Perquè si ens mirem al món grec, al món homèric i al món dels tràgics grecs, no hi ha bons i dolents. És a dir, no és que Aquiles sigui el bo, que Héctor sigui el bo i Aquiles sigui el dolent. O sigui, el conflicte del bé i el mal està a l'interior de cadascú. Aleshores, tots som una mena de joc de llums i ombres entre el bé i el mal i, evidentment, quina és l'última condició de l'heroi? Qui és l'heroi? És el que, dintre seu, ha aconseguit que el bé triomfi sobre el mal. I també, jo que dèiem, gran part de la literatura, gran part del conflicte de la literatura, a part de la mort, del temps, la mort, aquestes coses, és aquest conflicte interior entre el bé i el mal. Molt bé. Si no teniu res més a afegir-hi, ho deixaríem aquí. Molt bé. Moltes gràcies per haver-hi.